Per primer cop en 116 anys d'història, el concurs d'ocells cantadors organitzat per la Cadernera de Ripoll no es podrà celebrar. El motiu és el brot de grip aviària detectat a finals de febrer en una granja de Sant Gregori i que també en va afectar una de Vilallonga de Ter. Per poder realitzar el certamen era necessari el permís del Departament d'Agricultura, però l'estat de quarantena declarat per la Generalitat ha impedit poder obtenir-lo amb el temps necessari per organitzar un esdeveniment de tals característiques. Ens van dir que de moment que no ho podien fer, ho van enviar fa un mes i mig i aleshores van esperar fins a l'últim moment. I clar, la setmana passada ja van decidir que ja no ho podien pas fer perquè clar, porta molta feina de buscar els sponsors i tot això i ja no. Una situació que entristeix la societat de la Cadernera. Els ocells nostres, els que portem a concurs, no són ocells agafats de la setmana passada, que poguessin estar a la vora de la granja. Són ocells que ja porten un parell o tres anys en cautivitat. Pel que fa a la cita, no es plantegen posposar-la fins al moment que es disposi dels permisos oportuns. Els ocells no canten tot l'any. Els ocells canten ara, que és el temps que hi ha la nidificació, que hi ha l'aparellament. Dintre de tres mesos aquests ocells ja no cantaran. Una situació que se suma a les dificultats ja viscudes per als amants dels ocells, que ha repercutit en el nombre de socis de la societat La Cadernera, la qual en 6 anys ha passat dels 130 socis als 30 actuals.